Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. Des de Ràdio Vila-sacra, Dani Pagès i tot l'esport. Set Empordà Esport. Parlem del Peralada. Continuem el nostre programa i ho farem anant a parlar del Peralada, un Peralada d'Héctor Simón que debutava ahir a la tercera divisió amb un empat. Ho feia amb un empat 0-0 davant de la Pobla de Mafumet. El primer 11 escollit per Héctor Simón va ser el format per Aroca en porteria, Eloi, Sergi Romero, Micaló, Pol Gómez, Medina, substituït per Adrià Casanova al minut 59, Marc Gelmà, també Josu, Ritchie, substituït per Llorenç Busquets al 83, Alan Baró i Guillem, substituït per Biel al minut 71 de partit. L'encontre, doncs, va ser un encontre igualat en què va començar dominant la Pobla de Mafumet, però el Peralada va agafar les regnes del partit a partir del minut 25 i va tenir diverses ocasions per decantar el marcador favorablement als homes de Héctor Simón, un tècnic doncs que, com dèiem, debutava ahir a la banqueta verd-i-blanca. Un Peralada que va intentar jugar amb la pilota i doncs que ho va aconseguir. I en l'equip van debutar homes com Alan Baró, Pol Gómez, també Marc Gelmà, gent doncs experimentada a la categoria i que pot aportar molt en el Peralada. El que farem a continuació serà anar a parlar amb l'Héctor Simón. Doncs anem a saludar ja el tècnic del Peralada, l'Héctor Simón. Héctor, molt bon vespre. Hola, bona tarda. Bé, ahir un partit, el debut del Peralada en aquesta tercera divisió, amb un 0-0. Com explica'ns una mica com va anar l'encontre, Héctor? Bueno, va ser un partit molt disputat, molt obert, tot i el marcador 0-0, perquè tots dos vam tenir les nostres ocasions. I al final valorem el punt com a positiu, perquè vam jugar contra un rival que ens va forçar molt i a la segona part físicament ens van guanyar i al final del partit ens va costar defensar el punt. Per tant, valorem doncs un punt bo per començar aquesta temporada, coses molt positives i coses a millorar, com és normal, amb entrenador nou, sistema nou i bueno, després d'una pretemporada que podem haver faltat algun partit amb una mica més de ritme. Com vas veure els jugadors sobre el camp en el que era el primer partit oficial? És el que dius, fins ara havien sigut proves, ahir ja anava la cosa de debò. Explica'ns una mica, quines conclusions vas treure? Doncs molt content. El vestuari està molt motivat, il·lusionat. I al final estic en general molt content perquè el pla de partit el van portar bé en el partit. L'únic és que la segona part sí que ens va faltar doncs algun ajust tàctic, que jo crec que, mira, que anem trobant en situacions de partit, doncs ja ens anirem coneixent més i anirem ajustant millor. I això poder va fer que també haguéssim de córrer més del compte i físicament també vam estar, ens va faltar una mica de ritme per igualar la Pobla al final i tenir les nostres opcions. Així que, bueno, coses normals del primer partit i de jugar contra un equip jove que et força molt. Per tant, la valoració és positiva, tranquil·litat, corregir alguna cosa
i anar millorant coses tàcticament i físicament, agafant el ritme. A part del debut del Peralada en competició oficial, també era el teu primer partit com a entrenador. La temporada passada ja havies fet alguna cosa a l'Olot, sobretot a l'última etapa, l'últim tram amb Miquel Àngel Muñoz, però com et vas sentir a la banqueta en el debut oficial, diguéssim? Molt bé, molt bé, molt a gust. Al final, moltes ganes de començar la competició ens agrada, és el que he fet tota la vida, el futbol, i ho trobava a faltar, i la veritat que molt bé durant el partit, molt tranquil i anar mirant coses per corregir, per millorar, però en línies generals doncs molt tranquil i molt content amb el club, amb els jugadors i amb la predisposició de tothom. Deixant una mica de banda ja el partit d'ahir, tu debutes en aquest Peralada i és una tornada a casa perquè ja havies debutat, si mal no vaig equivocat, a Primera Catalana. Aleshores, Nito Santos et va donar l'oportunitat de debutar com a juvenil. Com et vas sentir en aquesta tornada Peralada? Bé, la veritat que molt bé, des del principi, que el club, doncs, Nito em va fer la trucada, doncs, m'ha mostrat la seva confiança des de bon inici. I la paraula seria molt il·lusionat de tornar a començar un projecte nou, no? Que ara és com a entrenador, en el mateix lloc que el vaig començar pràcticament com a futbolista, en el futbol base. Allà vaig viure records anys molt bons i al final ja conec la gent, conec el club i la veritat és que em fa especial il·lusió tornar a començar una nova etapa en el mateix lloc. Doncs Héctor, de veritat, moltíssima sort. El proper partit, una sortida a Can Anglada, al camp del Sant Cristòfol, una sortida complicada, no? Suposo que hi ha a treballar per afrontar aquest encontre. Sí, a partir d'avui, que ja ens veiem a l'entrenament, me parlava alguna cosa del partit d'ahir, i al final començar a treballar la setmana amb un context totalment diferent, que és el que tindrem aquesta temporada tercera. Hem de tenir des d'un principi un equip capaç de poder competir a casa i a fora, en qualsevol tipus de camp, doncs poder competir i aspirar als tres punts en qualsevol jornada. Llavors, treballar per adaptar-nos el més aviat possible en el tipus de joc i tipus de camp que ens trobarem en ella. Doncs Héctor, l'ho dit, molta sort i en aquesta nova aventura a les banquetes, i desitgem el millor a tu i en el Peralada. Molt bé, moltes gràcies. Doncs aquestes són les reaccions d'Héctor Simón després del partit d'ahir als nostres micròfons, als micròfons del 107 Empordà Esports. I seguim parlant d'aquest Peralada, i és que aquesta temporada el Peralada també, part de la novetat a la banqueta, tindrà una novetat, i és que estrena himne. Un himne composat per en Joan Cardoner i que substitueix l'antic himne del Peralada. Anem a escoltar el nou himne d'aquest Peralada. Triunfant, monestir i trampera. Per
així és el nostre jovent. Nostre jovent. En el Palau de Vent, el seu nostre senyera, fent futbol triomfant. Senyera, fent futbol triomfant. Aquest, doncs, és el nou himne del Peralada, composat per en Joan Cardoner. Nosaltres, per tant, doncs, que deixem aquí la informació del Peralada i continuem endavant el nostre programa d'avui, i ho farem ara anant a parlar del partit que va disputar el divendres, el Girona de Mitchell, que perdia per 1-2 davant de l'Sporting de Gijón. Emporta Esports.